Hola, sóc el Josep Gelouro i us vull recomanar aquesta obra que es diu The Sandman. És un còmic escrit per Neil Gaiman, que és un autor que es va fer molt conegut als 90 precisament per aquest còmic. És una obra molt complexa, molt llarga. Ha estat publicada per diverses editorials a Espanya i jo tinc la versió de 10 volums que va publicar Norma Editorial. És una obra que tracta sobre Morfeo, que és el déu dels somnis, i al llarg de tots aquests volums es va desenvolupant tot un imaginari al voltant d'aquest personatge. Ens podem trobar amb la seva família, la seva germana gran, que és Muerte, ens podem trobar amb la seva germana petita, Delirio. És una obra que ha estat guardonada amb el Premi a la millor història de ciència-ficció i de fantasia. És el primer cop que un còmic rebia aquest guardó. I la recomano perquè realment és un viatge pel món dels somnis real. És una obra que difícilment es podia haver fet d'una altra manera. Fins i tot està plantejant una petita adaptació a televisió que jo realment no sé com ho arribarien a fer. Crec que és una obra que agradarà a la gent jove, però també a lectors adults, no? És un dels grans mèrits que té. És complexa, és lisèrgica, és una obra per gaudir, per rellegir diverses vegades.